tanta història sota els meus peus. L'Hospitalet de l'Infant. Sota el fil conductor als pobles, l'Escola Valdelors va presentar el projecte anual d'aquest curs 2025-2026, on la inspiració d'enguany va sorgir a partir del conte il·lustrat El gran llibre dels nostres pobles, de l'autora Blanca Millán, que els va permetre investigar, imaginar, crear i aprofundir en el coneixement del territori, de les persones i de les històries que ens envolten. Treballar en projectes és com, a partir d'una idea, ells van fent tota la recerca, tota la investigació, el que és el treball en equip, com ho exposaran, i tot això, que és un procés lent, acaba tenint tot el resultat avui que ho exposen a les famílies, que per ells també és, a les famílies i a tota la comunitat educativa, per ells també és molt important. Així, aquest dilluns 8 de juny, l'alumnat de l'Escola Valdelors va presentar el projecte als seus familiars, en un acte on també hi va assistir l'alcaldessa Assumpció Castellví i la regidora d'Ensenyament, Yolanda Marquès. Alguns, ja heu vist, han fet història. Els altres han treballat a partir de la robòtica, que és un projecte d'estim que portem fent i que li donem molta importància perquè veiem els resultats positius que té en el seu aprenentatge. I els més petits, que heu vist molt divertit, han treballat un fet molt singular del vostre municipi, que són els pobles abandonats. I han vist que abans aquí hi havia vida, no? I què passa quan un poble s'abandona, no? Cada comunitat va escollir una temàtica relacionada amb els pobles i el territori, desenvolupant un treball de recerca, observació i creació. De les festes de Vandellòs i Catalunya. Primer vam llegir aquest poble i després vam estudiar les etapes de la història, la prehistòria, l'edat antiga, l'edat mitjana, l'edat moderna i la contemporània. Vam estudiar tot i després vam fer un teatre. De millorar el poble. Han preparat els pobles fantasmes. En Castelló, Mas Valentí, Remullà, també fatxes. L'alumnat ens ha explicat què els hi ha semblat més curiós de la recerca del projecte. M'ha sorprès una paraula, que és jerarquitzada. És com que el rei té molt poder. És com en forma d'una piràmide. El de dalt és el rei i els de baix els més pobres. A mi m'ha agradat molt la de Valls perquè la vaig dir jo i el meu tiet. La calçotada, Sant Joan, Santa Úrsula i crec que ja està. La Patum és una festa que és del foc, que hi ha molts gegants, que primer surten uns tabals, després turcs i cavallets, i també hi ha les guites i coses d'estes, com els plens i tirabols que tots ballen junts i que hi ha un munt de foc. I també tenen ben clar tot el que els hi ha portat realitzar aquest treball. Hem après que el treball en equip és important i l'esforç. Que nosaltres ens venien famílies i altra gent a explicar-nos festes i algunes festes nosaltres podíem participar fent alguna cosa del projecte o disfressant-nos. Explicar, llegir el que hem de fer, llegir el que hem fet avui. Les coses que hem après és el romanç i així aquestes coses. Fer la llibreta. A més, el passat diumenge, 7 de juny, l'Escola Valdelors va fer presència als Premis Baldiri Reixac que convoca la Fundació Carulla, on reconeixen les escoles en projectes educatius utilitzant l'art i la cultura. L'alumnat de Valdelors es va desplaçar a l'Espluga de Francolí per recollir el Premi Baldiri Escola Transformadora per al projecte Senzillament Fes-ho. El que volem que entenguin és que la feina ben feta té recompenses. A més, és un premi econòmic i van fer tot un tallers al Museu Terra, que és un museu molt bonic, que va ser molt xulo perquè, a més, som l'única escola que va anar a recollir el premi amb els infants. Ahir la directora de serveis ens ho deia, uau, us ho agraeixo perquè realment el protagonista aquí del Valdelors és els nostres infants. Nosaltres som treballadors públics, aquí hi ha una altra escola i ho hem de fer bé. Però aquí els que realment són importants a l'escola són els alumnes. L'Escola Valdelors tanca el curs 2025-2026 amb un gran compromís i treball, fomentant la participació de l'alumnat en el coneixement de l'entorn del territori.